Està d'or! És el peix d'or, el protagonista d'un conte rus i que avui ha arribat a Inca de la mà del Festival Internacional de Teresetes, una història contada amb marionetes de tingle i que vol llançar aquest missatge a petits i grans. És un poc una reflexió sobre l'ambició desmesurada, sobre no sobrevalorar el que tens, no? Que realment és el que has de fer, valorar el que tens. El claustre de Sant Domingo s'ha omplert de públic disposat a veure-hi un bon espectacle. És una oportunitat que no sempre se fa a Inca i segur que els agrada per lo novedós que és. Com que ella, la petitona, també sempre li agrada el teatre, pues... Venim perquè tenen dues nines i que supos que l'agradarà molt a partir de 3 anys, però bé, això s'ha agradat a totes les edats. Enguany el Festival Internacional de Teresetes arriba a la 21a edició amb un cartell ben especial. Em va sortir això amb el meu procés experimental de creació i va sortir això amb corta i pega. El públic mallorquí encara és a temps de veure espectacles com aquest. 16 companyies i 50 artistes participaran en el festival fins diumenge.